Què és aquest eco tan maco? Som a la sagristia, no volies venir Ens hem de aquí. fotre... Estava bé, això de fotre'ns una cervesa a la sagristia. Clar, però d'amagat, ens les fotrem d'amagat. Porta una cervesa, David. Per què? Per engegar ja una mica així emblats. Però cervesa amb glaç? No, és un clink-clink. Ara. Vinga, una cerveseta fresqueta, fresqueta i bona. Una altra, va. Omple. Clink. Suma una mica, mentrestant. Sí? No, pren la cervesa, no barregis la feina amb el sumar. Pren una altra cerveseta. Això sabeu què és? Mentre ens prenem la cerveseta, Vita no para, Vinga, va. Màquina de batre. Vinga, fot-li. Avui ja n'hi ha rodat això. Vam engegar el programa un parell de cervesetes, tres cerveses. Quantes ens anem de fotre? Que fresqueta, què vols cantar? Però que no veus que ens veuen pel vídeo, ens veuen per aquí que no ens les estem fotent. Sí, va, una altra. Entren igual aquestes, quan són tan bones entren igual. Tu, saps què em ve de gust ara? Què? Cantar? Espera que busco la lletra. Ves-te fotent cerveses. Jo em vaig fotent cerveses, tu, però fins un punt, És que no em sé la lletra. Vull cantar una cançó. Va, doncs canta una cançó i així segur que et sortirà amb la cervesa. Si m'invento la lletra. Va. L'estava buscant aquí al mòbil, però em fot mandra. Vinga, va. Va, canta, vinga, ja som a l'escristia. Et corregiré, ara amb aquest parell. Pensa que això és com aquí a la sagristia. Ja m'aparto, David. Ja m'aparto. Fot-li, River. Això és com un acte d'atletisme, diguéssim, pulmonar. Sí. Ja pots passar ja endavant. Jo més ho corregiré. Què tal? Hola. Som-hi. Pirineu, dolça enyorança, ets la flor del meu neguit, perquè ets tu la terra aimada, la més bella d'aquest món. Si de tu se'm separes, vulgues fer-me el teu tresor. Allarga. Pirineu! Més. Aguanta. Abajo ya. Abájala. Tira abajo. T'afogaràs, tira avall. Que d'enyorança Prepara una cervesa, David. jo gosaria morir. Vinga, clink. Cervesa. Ara entrarà bé, veuràs que entrarà bé. Clink. Avui sortirà rodó. Anem pel doctor Cademixins? Vinga. Obrim la cervesa a sobre. Reflexions. Doctor Cademixins! Doctor Cademixins! Un moment. On et trobes, doctor Cademixins? Sí. Estic aproximant a l'aeroport de Beijing. Perdó? M'estic aproximant a l'aeroport de Beijing, al cockpit d'un 370. Què vols dir, que estàs pilotant? Sí, clar. Collons, amb la merda que em pagueu, poder sí que et penses que vics de l'aire jo. No m'ho crec. Aviam, escoltem. Què estan dient? És la torre de control. M'està donant les coordenades d'aproximació. Ens dones el quarto de les rates també, maco? Sí, un moment, que li dic a aquesta gent que s'esperin. Quarto de les rates. Aquí dones el quarto de les rates, doctor Cademixins. Aquesta setmana és un quarto de les rates bastant genèric. És a dir, us heu trobat mai amb el típic tio o tia, pot ser qualsevol cosa, la típica persona que pot dir-te les coses sense cap mena d'empatia. O sigui, tal com li surten, tal com li raja, t'ho diu. Pam. Ratllant sovint la mala educació. És a dir, home, hòstia, quan li dius, vols dir que m'has de dir així? Oh, és que soc sincer. Ah, molt bé, d'acord. Dius, bueno, ara, el dia que li diguis qualsevol dia, amb tota la sinceritat del món, com és d'imbècil, no sé què, va i s'ofendrà. És a dir, és el típic que si té un mal dia li has d'aguantar tot. Però si el tens tu, bueno, no te'n deixarà passar ni una. Per tant, un quart de rata genèric que la gent mal educada, poc empàtica, que es pensen que estan per sobre tu i... En fi, i d'aquests n'hi ha molts. I malauradament sembla que vagin cobrant més i més poder. Molt bé,
Avui tenim Espracfaczer, bona tarda, bona nit, Espracfaczer. Bones tardes. Tenim el doctor Cadem Aixins, que va amb... Hem dit un Airbus, he entès bé? Sí? Doctor Cadem Aixins, has deixat el pilot automàtic? Sí, un moment. Ves fent. Mentrestant, Espracfaczer, el tema que portem avui, escoltem uns sons que ens té preparades la bèstia. La foca monjo del Mediterrani, també coneguda com a foca mediterrània, foca caputxina, foca frara, llop marí, bou marí, vaca marina, vedell marí o vell marí monacus, es tracta d'una espècie amenaçada, catalogada per la UISN com en perill d'extinció, de la qual se suposa que, segons les darreres estimacions de 2013, en queden uns 600 individus. És així, Espracfaczer, queden uns 600... Atenció. Què és això, Espracfaczer? Bé, la foca monja, com deia molt bé la locució. En queden 600 individus? Podríem dir que les últimes, podem dir la península Ibàrica, fa poc que se va extingir, en 10, en 30... Bueno, ja està, ja he aterrat, ja està. Podríem dir 50, 70, 80 exemplars, 90 com a molt, estirar 120. No crec que passessin de 130, 140 exemplars, 190 o en algun cas, 200 exemplars. Sí, doctor, quedem així, 190, 130, quants diríem que queden de foques monje? Poques. És un animal que està en perill d'extinció, com ha apuntat Espracfaczer. Parlaven de... Perdó, què és això que estem sentint? La copulació de les foques. Ho escoltem un moment? Exactament, la copulació pot durar entre 20, 30, 40 minuts, 45, 50, 47, entre 20 i 50 minuts. 20, 30, 45, 50... Depèn de la libido. Podríem inclús arribar a 50, 52 minuts. S'han inclús calculat 70 minuts de copulació. Doctor, quedem així? Vaja, com a ésser humà, no? Aproximadament. I un detall que potser Espracfaczer desconeix, que és en Peluso. La foca monja més famosa, almenys l'única la que més he conegut jo, es deia Peluso. Era un mascle de 320 quilos i feia vacances. S'anava cap a Grècia, cap al Marroc, perquè la foca monja el que té, o la caputxina, és que viu per tot el Mediterrani. Va fent tota la volta pel Mediterrani, depèn de l'estació, se'n va cap aquí, se'n va cap allà, i venen a saludar. Per exemple, si tu els tires un tros de pa a l'aeroport, perdó, és que ara estic una mica de formació, barrejant aquí feina i d'això. Al port de l'Escala, per exemple, tires un tros de pa, vindrà, i l'any vinent a sobre, el mateix dia, a la mateixa hora, el tindràs allà. D'adults assoleixen des de 80 centímetres fins a uns 2,5 metres de longitud i arriben a 320 quilos de pes. Amb les femelles lleugerament més petites que els mascles, el seu pelatge és marró o gris fosc, amb el ventre una mica més pàl·lid. Les cries acostumen a néixer cap a la tardor i entren a l'aigua unes 2 setmanes després. Bé, és el que deia el doctor Cadem Aixins, corrobora la ciència amb la Wikipedia. Perdó, la incisió que volia fer en el comentari és que les cries és perfectament tot el que han dit, l'única diferència és que de les cries no en fan. Perdó? Fan la copulació, però és una espècie que no cria. Doctor Cadem Aixins? M'agradaria que Espracfaczer acabés una mica el seu argument i acabés d'explicar exactament què vol dir amb que no cria. Sí, és l'única espècie animal en les foques de la foca monja, particularment, que fan la copulació, fan l'acte, dura el que dura, però no acaba de criar, no fan la criança. O sigui, els adults són adults per sempre, no moren mai, només per accident, o per drogues? No, això ho diu vostre, Hi ha una controvèrsia aquí. Si tinguessin cries, podríem dir que les fuetegen amb el palmell de la mà, així pataplam? Sí, esclar que sí. Les cants de sirena que estem escoltant se poden arribar a sentir a 7,3 quilòmetres de distància. Les sirenes? Les cants. I veig que ho estem centrant tot amb el tema de la sexualitat de la foca monja. Jo us faré 4 preguntes seguides i m'agradaria que entre els dos les responguéssiu. Quina relació té la religió, parlant en plata, i la foca monja?
ho fan dels genolls, mirant a Cuenca, són sexualment actives, tenen una animadversió cap a les persones? Bé, el que en sé de la comentari que m'està fent vostre és que serveixen, inclús en Santigó, per l'aliment de els humans. És a dir, el plat de foca monja era molt bo per alimentar els humans. Entenc, per això ara estan en perill d'extinció i perquè no es reprodueixen. Exacte. Perquè no tenen cries. Plats a la pil-pil, foca monja a les hierbes, tot això... Però si tinguessin cries, la fuetejarien amb el palmell de la mà? Imaginem que tinguessin cries, que ja donem per entès que no, doctor, quedem així? Sí que tenen cries, el que passa que el prefecte no sap ben bé, tenen cries, i les crien, i part de l'educació és amb explicar a les cries el que està bé i el que està malament. Fuetejar, palmejar. Li foten una bufa amb el palmell aquest tan gros que tenen amb l'aleta. Sí o no? No. No és veritat. És l'única... Perdoni'm. Esteu molt informat. És l'única excepció en la món animal. Llegeix l'enciclopèdia de la fauna. La foca monja se reprodueix, però no fa la cria. Ja me perdonarà. És l'única excepció. Vostè sap perfectament que hi ha les excepcions. Atenció que el doctor Cadem així ens vol parlar del calipso. Atenció. Sí, jo vaig anar, jo he estat a expedicions amb en Jean-Jacques Gibbs, al calipso, a la recerca de la foca monja aquesta. I no necessito mirar la Viquipèdia ni tot això com vostè. Jo parlo de primera mà.